i en definitiva una mica tot l'esquema gràfic que acompanyarà aquesta celebració. Quan et planteges fer una imatge o fer un logotip que parli de 700 anys d'hospital, de seguida ve al cap paraules com densitat, llarg període de temps, història. Imagina't la quantitat de gent que han fet possible que l'hospital duri 700 anys. També penses en identitat. Tot això, a l'hora de materialitzar-ho, penses que potser el mecanisme seria a través de la matèria. Seria una combinació de materials que, combinat entre si, configuressin una imatge que encapçalés una mica aquesta celebració d'aquest any dels 700 anys. Clar, volia que parlés del lloc, no? Una mica del territori, de la comarca. Per tant, de seguida el material que transporta el lloc, material volcànic, o sigui, greda, basalt. Volia que parlés també de la densitat, del temps, d'aquests 700 anys, no? Que quedi reflectit. El material que em traslladava densitat era el ferro, material durader, que aguanta bé el pas del temps, que amb la seva pell notes a través del rovell aquest pas del temps. I sobretot volia que parlés de les persones, una mica l'ànima de l'hospital. Tot aquest cicle vital de pacients, de professionals, de gent que han col·laborat, que d'alguna manera han configurat la història d'aquests temps. Tot això, combinant totes aquestes sensacions, tots aquests materials, ens han donat una mica aquesta imatge que ara veieu en forma d'escultura, que també podreu veure amb altres aplicacions, la pancarta que s'ha penjat del Museu de Sant Rafel, el blog que s'ha editat, publicacions. Després també a l'interior hi ha una mica per deixar més empremta tot aquest any d'aquesta celebració. Juntament amb en Carles Bru vam fer una placa, un vidre, on d'alguna manera vam voler incrustar el que era pròpiament el logotip d'on havia nascut el llibre. Vam agafar un vidre i vam incrustar la greda volcànica amb el ferro una mica treballat, tal com es treballava 700 anys, forjat, doncs d'alguna manera vam muntar el logotip. I després aquesta peça, que hem situat aquí a l'accés principal, que d'alguna manera és el resum de tot això que hem dit. Una pedra del lloc, que també és unit a la roca, el ferro, que ens evoca aquest concepte de temps, i el que és la creu de filferro, que és una mica el que parlaria de tots vosaltres, dels professionals, i al final suposo una mica de tots plegats. I res més, per molts anys estiguem a l'escola.